suposo que conforme vagi pujant la temperatura... Sí, sí. Sí. De fet, tots els estudis estan demostrant que les papallones segueixen molt bé les isotermes, a la dècima de grau, una cosa... Mm. I estan molt ben adaptades a uns rangs de temperatura i elles doncs, es poden anar desplaçant. Clar, això fa que, per exemple, la diversitat més important d'Europa es troba precisament a Catalunya. La part nord del Mediterrani, a una certa alçada, és la màxima diversitat. Catalunya té la màxima diversitat de papallones d'Espanya, per entendre'ns, no? Doncs aquí hi ha pèrdues molt clares amb el canvi climàtic. En canvi, potser més al nord, doncs potser sí que totes aquestes espècies es van desplaçant cap al nord i encara tenen marge. Però com que sols Catalunya és el límit sud de distribució de moltes espècies europees, doncs aquí estan desapareixent. Això està passant moltíssim. En quin grau, com a indicadors de l'estat de la biodiversitat i com a indicadors de com està afectant el canvi climàtic doncs, a moltes espècies, en quin grau estarien com les papallones? Serien el top 10. El top 10? Sí, sí, bueno, el top 1 o 2, ja t'ho dic. Mm-hmm. Sí, perquè per moltes coses. Primer, són molt sensibles, d'acord? I amb això potser tenen avantatge sobre altres tipus d'animals. Són molt diverses, val? Que també és molt important, perquè si només estàs parlant d'un grup que té tres espècies, doncs estàs molt limitat, no?, per fer inferències. I si estem parlant a Catalunya de només papallones diurnes, doncs 200 espècies, ja és molt més. A part de totes les nocturnes, que n'hi ha moltíssimes. Però les diurnes, que són les més fàcils de treballar, perquè les veus, no? I la gran avantatge que tenen també és que hi ha moltes dades històriques, perquè a la gent li encanten, i hi ha moltes dades des de fa cents d'anys, llavors pots veure molt bé què ha passat amb les papallones. I finalment, que són molt fàcils d'estudiar perquè volen. Llavors, tu fas un transecte, que hi ha tota una xarxa de transectes que es fa a Catalunya, que som realment una potència en aquest sentit, que es diu Catalan Butterfly Monitoring Scheme, no? Que això són unes xarxes que a Europa, i a Catalunya també es fa, que són transectes que es fan setmanalment. D'acord? I ho fan voluntaris, que fan un transecte d'un quilòmetre cada setmana i apunten totes les papallones que veuen. I amb això es veu claríssim totes les tendències al llarg dels anys, com està canviant. I això és molt fàcil perquè tu vas caminant i les veus volar i apuntes. Si és alguna espècie que costa més de distingir, l'agafes amb la caça papallones, te la mires al costat del llibre i la deixes anar. És a dir que, i així ho pots monitoritzar molt fàcilment. Potser doncs, els escarabats o els cucs de terra doncs, també són sensibles, però clar, hauries d'estar excavant i aixecant pedres i potser tampoc siguin tan fàcils de determinar per una persona mateixa. Mm-hmm. Llavors, en aquest sentit, són un indicador perfecte. I el que també s'ha vist és que realment estan molt, molt afectats. De fet, els ocells i les papallones es veu que són els que més s'estudien, per això, perquè són molt fàcils d'estudiar en el camp, hi ha moltes dades també, perquè hi ha molta gent aficionada, es veu el mateix patró claríssim a tota Europa, i a Catalunya en concret també, tenim dades tant per tota Europa com per Catalunya, de que estan baixant moltíssim les densitats de poblacions i les espècies, és a dir, claríssim. I una cosa curiosa, que la gent no té, en general no hi pensa, sempre pensem que com més salvatge, més bosc hi ha, no? Com més bosc, més intacta és la natura. I això i més rica és. Doncs no és cert, perquè una gran part de la biodiversitat necessita espais oberts, tant d'ocells com de papallones, sobretot, que necessiten flors i camps. Si entres dins el bosc hi ha poques espècies. En canvi, els prats, és on hi ha la gran, o els marges dels camins, allà hi ha moltes papallones. I depenen d'espais oberts, d'acord? Que això, a la natura, abans que hi haguessin éssers humans, doncs n'hi havia grans extensions de praderies, fetes pels grans mamífers. Estava ple de bisons a Europa, fins que els éssers humans, doncs, pràcticament els hem extingit, no? I que mantenien espais oberts. Llavors, quan l'ésser humà va acabar amb els grans mamífers, per sort, doncs, va inventar-se l'agricultura tradicional, que també mantenia molts espais oberts i era molt rica en el sentit de que mantenia molts marges i tanques de plantes diverses, ruderals, d'acord? I el gran problema ha sigut l'agricultura intensiva, que ha sigut el pas més recent, que, clar, són monocultius i amb herbicides i pesticides, que això sí que els ha fet molt mal. I avui en dia hi ha la idea de protegir, i en alguns casos, i això passa malauradament en molts parcs naturals, que diuen, parc natural, ara ho protegirem, aquí no es pot fer res. I el problema és que creixen els boscos, tot es tanca, la cobertura vegetal queda totalment col·lapsada, de fet s'està parlant molt de que tenim els boscos molt bruts, bueno, és un exemple d'això,
I les papallones, totes les papallones d'espais oberts i ocells, doncs estan en clara desapareixent. I només els ocells i les papallones de bosc, que són molt poquets, potser un 10%, estan sent més abundants. Per exemple, tots els ocells, els picots, que fan pájaro carpintero, no? Doncs aquests s'estan expandint, perquè cada cop hi ha més bosc, perquè hi ha menys agricultura. Això és perillós per l'equilibri, no? Clar, l'ideal és mantenir un equilibri, que maximitzi la biodiversitat. Mm-hmm. D'acord. Hi ha alguna espècie de papallona que t'hagi entusiasmat més o la que li hagis dedicat més temps? O perquè, clar, dius que només a Catalunya hi ha 200 espècies. Sí. T'has obsessionat una mica amb algun? Ui, amb moltes, la veritat. Moltes. Cada papallona realment t'hi podries dedicar una vida i encara no acabaries d'entendre tots els processos que fa. Bé, de fet, amb altres organismes, des dels éssers humans, per exemple, des d'un punt de vista més biològic, o el ratolí, o que són organismes models, o la mosca del vinagre, que també és un organisme model, doncs hi ha cents i cents i cents de grups dedicant-s'hi des de fa molts anys i encara estem descobrint moltes coses d'ells. Doncs imagina't tota la biodiversitat que hi ha a la Terra. En aquest sentit, és important explicar que les papallones són un grup megadivers, que es diu. És a dir, la biodiversitat d'espècies a la Terra, animals i vegetals, són aproximadament 2 milions d'espècies que coneixem, de les que probablement hi ha 5 milions o 10, és a dir, que coneixem molt poquet encara, realment. I d'aquests 2 milions, la meitat, més de la meitat, són insectes. És a dir, que els insectes dominen la Terra, en aquest sentit. I dins dels insectes hi ha 4 grups que són els més diversos, i entre ells hi ha les papallones. Els que són més diversos són els escarabats, i després entre els altres 3 hi ha les papallones, que a tota la Terra estem parlant de 200.000 espècies conegudes. Clar, és un de cada 10 éssers vius, espècies vives, és una papallona. És a dir, en aquest sentit, doncs, és molt interessant treballar amb les papallones, perquè qualsevol resultat que tenim, doncs, té una implicació directa per la biodiversitat a nivell de tota la Terra. Però hi ha hagut algun tipus de... Sí, perdona, que estic divagant. Doncs, jo sobretot m'he centrat en una família de papallones que es diuen licènids, i dins d'aquestes, les que més potser són unes que es diuen blavetes, així en nom comú, que si passegeu qualsevol dia pel camp aquí, doncs veureu unes papallones petites blaves, que aquests són els mascles, que són blaus, i en nom comú són blavetes, aquestes, d'acord? I amb aquestes m'he dedicat molt, perquè són un grup poc conegut i bastant difícil, i ja des de petit, doncs, hi havia moltes preguntes que sempre pensàvem, i això és una espècie diferent de l'altra, sí o no, sí o no? I ara, doncs, estic podent resoldre moltes preguntes en aquest sentit. Per exemple, ara fa poc, doncs, vam estar estudiant una espècie que en principi era l'única espècie endèmica de Catalunya que teníem de papallona, que es diu Polymatus fulgens, d'acord? I que va ser descrita per un català, precisament. I aquesta papallona teníem dubtes de si realment era una espècie o no. Ho hem investigat a fons i el resultat és que és el mateix que una altra espècie que està a tot el nord d'Espanya. És a dir, que ara la distribució d'aquesta espècie ha passat a ser no endèmica de Catalunya, sinó tot el nord d'Espanya. La gràcia és que també el nom de la catalana va ser descrita primer, és a dir, el nom és més antic, i llavors tot el de nord de la península s'ha passat a dir fulgens com la catalana. És a dir, que no l'hem eliminat, sinó que l'hem exportat. No? I això és un exemple. Un altre tipus d'estudis que estem fent, també amb blavetes, és veure com colonitzen continents. I això ho fem, doncs, a partir de la genètica, podem estudiar la seva història. I quan dic història estic parlant de milions d'anys, d'acord? I com s'han distribuït a la Terra. I en aquest sentit, hi ha blavetes, sabem que hi ha blavetes en el Nou Món, la majoria estan aquí, a Euràsia. Però hi ha una part també important al Nou Món, tant a Nord-Amèrica com a Sud-Amèrica. I una mica el dubte que teníem és com han arribat allà. Com els humans, per exemple, sabem que han travessat Bering, doncs, i sabem el moment, doncs, les papallones aquestes com ho van fer. Aquesta història és molt bonica perquè el Vladimir Nabokov,
que és un escriptor famós, també era un apassionat de les papallones. Fins al punt de que va dedicar gran part del seu temps i energia a l'estudi de les papallones molt seriosament, i quan estava als Estats Units era conservador del Museu de Harvard. Llavors jo, quan vaig estar a Harvard, estava justament on ell havia estat i podia veure totes les seves hipòtesis i tot el seu treball. I ens vam adonar que ell havia llançat una hipòtesi molt interessant, que havia dit, això en els anys 1940 i pico, és a dir, fa força temps, i va llançar una hipòtesi molt avançada per la seva època, que va definir com havien creuat d'Àsia a Nord-Amèrica a través de l'estret de Bering en 5 onades migratòries, i molt precisament va dir primer aquestes, després aquestes, després aquestes, i llavors com es van estendre pel nou món, fins a la Patagònia, de fet. I avui en dia, amb les tècniques modernes, no, podem testar aquestes hipòtesis, no? I investigar si té raó o no. Doncs això són exemples del tipus d'estudis que podem fer. Suposo que seria impagable, no?, poder estar al mateix laboratori on va estar Nabokov i va... Sí, l'experiència a Harvard va ser per això, i també per la institució que representa, els medis que hi ha i la gent amb la que treballava, que són els millors del món en alguns d'ells en biologia, doncs, clar, era molt estimulant. La paraula és estimulant, realment. Sempre em diuen, uf, allà vas haver de treballar molt, no? I dic, no, és que realment al contrari, m'havia de frenar perquè és tan emocionant, estàs amb gent que comparteix amb tu aquestes passions i tot el dia estàs parlant d'aquestes coses, els teus amics són gent del laboratori i a part d'això hi ha els medis per fer el que vulguis. I vaig poder viatjar per tot el món buscant les papallones, vaig haver d'estar a tot Sud-amèrica, doncs, per fer aquest estudi, per exemple, de la colonització del Nou Món, i en molts altres llocs del món, doncs, per altres estudis.